la història que té el torneig i també amb dos clubs, no? Tant el Real Club de Tenis Barcelona i el Real Club de Polo de Barcelona, que feu possible que posicionem Catalunya al món amb aquest tipus d'esdeveniments. Dos competicions emblemàtiques per equips internacional, que l'International Club d'Espanya organitza des de fa 50 anys. I aquesta edició serà l'edició 45 que s'organitza aquí a Barcelona, amb el suport del polo i també del tenis Barcelona. És una competició per equips de més 45, on jugadors emblemàtics han jugat, i aquest any tenim bons equips que veurem el millor tenis veterà de mig 45 a la part masculina, i a la part femenina de Tour Presidents Cup, que és la 8a edició que es juga al tenis Barcelona. És més 40, en un format més petit, de 2 individuals i un doble, i també amb uns equips fenomenals. Ser la directora d'aquestes competicions em fa moltíssima il·lusió. Com bé ha dit el Santi, jo he participat a la Tour Presidents Cup en un parell o 3 ocasions, en una vam guanyar, o sigui que puc dir que soc guanyadora, i em fa molta il·lusió poder ara participar de manera a la direcció de les competicions. Comença el dia 16 d'octubre, el dijous, es juga dijous, divendres, dissabte. Dijous i divendres la competició femenina juga al Tenis Barcelona. Tenim 8 equips participants, és un quadre de 8. Ja estic segura que serà una competició molt interessant. Òbviament, Espanya intentarà revalidar el títol, ha guanyat les 2 últimes edicions i segur que competiran per tornar a guanyar.